La rivalitat que veiem entre els Estats Units i la Xina no és pas una anomalia en el conjunt de la història humana. De fet, les tensions entre una potència emergent i una potència en declivi és un dels temes recurrents de les relacions internacionals. Arribem així a la segona entrega de la sèrie sobre el conflicte entre els Estats Units i la Xina. Aquesta vegada prenen una perspectiva centrada en la competència pel poder i la influència internacional. Soc Miquel Vila i en parlem avui a com funciona el món. El veterà professor de Relacions Internacionals Graham Allison ha fet servir la saviesa de l'historiador grec Tucídides per mirar d'explicar els perquès del conflicte entre els Estats Units i la Xina. Tucídides és un historiador de la Grècia clàssica que va narrar el conflicte entre Atenes i Esparta en un llibre conegut com la història de les guerres del Peloponès, un clàssic que es pot considerar com el text fundacional del realisme polític. El conflicte de les guerres del Peloponès involucra Esparta, que fins llavors era la potència hegemònica, i Atenes, que era una potència emergent que estava construint el seu imperi marítim i comercial. Tucídides, a la seva obra, explica com l'angoixa que li provoca a Esparta la puixança d'Atenes és el que acaba provocant el conflicte que, tot i que mantindria Esparta al capdamunt de la piràmide, posaria fi a l'hegemonia dels grecs en el món antic. La trampa de Tucídides. Graham Allison, tant en un llibre com en un article que tenen com a títol La trampa de Tucídides, estableix un paral·lelisme entre la situació existent entre els Estats Units i la Xina avui dia i la d'Esparta i Grècia en els temps de l'antiguitat. Però a més, en el seu llibre i en la seva recerca, ell ha fet un estudi sobre els canvis en l'hegemonia global o regional durant els darrers 500 anys i troba un patró clar on sempre acaba havent un conflicte entre una potència emergent i una potència en declivi. En la immensa majoria dels casos que ell estudia és una confrontació bèl·lica el que acaba decidint el fat de l'ordre internacional. Així, Allison ha estudiat casos com el canvi de l'hegemonia entre França i les monarquies dels Habsburg o, per exemple, Anglaterra i Holanda, Alemanya i l'Imperi Britànic o el conflicte entre la Unió Soviètica i els Estats Units. En la metàfora de la trampa de Tucídides, Graham Allison defineix molt bé aquest marc de pensament pràcticament tràgic i de desconfiança que es construeix entre la potència emergent i la potència en declivi, on sembla que existeixi un fat que fa el conflicte inevitable. El canvi en l'equilibri de poder. Llavors, quins són els indicadors que realment ens permeten veure el declivi dels Estats Units i l'emergència de la Xina? Des del punt de vista econòmic, l'economia xinesa porta creixent sense aturador durant els darrers 40 anys. L'any 2014 va superar en PIB paritari als Estats Units. La majoria de prediccions, com a mínim abans de la pandèmia, ja indicaven que la Xina superaria els Estats Units cap a la dècada dels 2030. A més, per calibrar el futur del creixement de l'economia xinesa, cal tenir en compte un indicador que sovint queda oblidat, que és el fet que el seu nivell d'urbanització és poc més del 50%, mentre que, per exemple, als Estats Units és ja d'un 80%. Això vol dir que la Xina encara té molt camp i molt territori per recórrer i per desenvolupar-se. Segurament, els avenços tecnològics de la Xina han sigut l'element que més ansietat ha creat tant a Washington com a la resta de capitals de països occidentals i desenvolupats. Això s'exemplifica prou clarament amb el debat sobre el 5G de Huawei. L'empresa xinesa de telecomunicacions Huawei ha sigut capaç de crear l'estàndard global per desenvolupar la infraestructura del 5G. Això ha facilitat que, malgrat tot el soroll que sentim a la premsa, la política de Donald Trump respecte a la Xina compti amb el suport tant de republicans com de demòcrates, així com també el sector tecnològic de Silicon Valley. Per exemple, Google va donar tot el suport a Donald Trump quan va posar Huawei a la llista negra. Cal no oblidar que veus importants de Silicon Valley han demanat a Washington que impulsi una política industrial capaç de fer front al sector tecnològic xinès. La vessant militar és on els Estats Units encara mantenen un gran avantatge sobre la Xina i es calcula que més o menys seguirà així fins a mitjans del segle XXI. Ara bé, en les darreres dècades, la Xina ha impulsat un procés de modernització de les seves capacitats militars. Els canvis més importants els veiem sobretot en l'armada xinesa. Així, la Xina, en els darrers anys, ha augmentat les seves capacitats navals, adquirint portaavions i submarins, però sobretot construint una flota de vaixells petits i mitjans especialment pensats per poder fer front a la presència nord-americana a les seves aigües, així com per poder fer una operació de desembarcament amfibi per recuperar la illa de Taiwan. A més, hem de tenir en compte que els portaavions són un tipus de vaixell que no està pensat per qüestions defensives, sinó sobretot per poder tenir una capacitat de projecció militar a nivell global. És en detalls com aquests en els que veiem
alguns dels canvis més importants en la política exterior i militar xinesa respecte a la tònica general que ha guiat la Xina durant l'època de la reforma econòmica. Val més prevenir? Si la màxima de Deng Xiaoping era mantingueu un perfil baix i amagueu les vostres capacitats, la de Xi Jinping ha sigut perseguiu l'èxit. Hem de tenir en compte aquí que la metàfora de la trampa de Tucídides combina tant un anàlisi objectiu de les capacitats del país rival, així com una interpretació dels seus moviments i les seves intencions. Per tant, ens podríem trobar que, tot i que la Xina hagués seguit mantenint un perfil baix, que els Estats Units s'haguessin posat cada vegada més nerviosos al veure l'augment de totes les seves capacitats. Però a més també és cert que la Xina cada vegada menys manté un perfil baix. Així, d'una banda, veiem com la Xina té cada vegada una posició més dura respecte a les seves reclamacions territorials, ja sigui amb el cas de la Índia, com hem vist recentment, així com les reclamacions marítimes, o grans projectes com és el de la Belt and Road, la franja i la ruta, també coneguda com la nova ruta de la seda. Tots aquests elements han fet que en els darrers anys, no només als Estats Units, però també en altres països, la Xina es comenci a veure amb uns altres ulls. Tot i això, la Xina segueix mantenint un discurs on diu que no vol l'hegemonia global. Però clar, aquí hem d'entendre que els estats no poden confiar en les paraules o les intencions d'altres governs. Els estats no es fixen en els discursos, a no ser que siguin molt agressius, sinó en les capacitats, en allò que poden comptar, les capacitats militars i les capacitats econòmiques. El creixement econòmic crea molta ansietat als països rivals, perquè la riquesa sempre pot acabar convertint-se en la compra d'armes i el finançament de soldats i millores tecnològiques a nivell militar. Les grans potències fan molt bé de no deixar-se guiar només per les intencions dels altres estats, ja que mai pot saber si algun dia aquestes canviaran. Però en canvi, les seves capacitats materials estan allà, poden ser mesurades i per tant pot realment calibrar si en algun moment aquestes es poden convertir en un perill per la seguretat del teu país. Destinats a la guerra? Allison planteja que el conflicte entre Beijing i Washington no té per què desencadenar en una guerra global. Primer, perquè poden haver molts tipus de conflictes, com vam veure amb la Guerra Freda. Segon, la història no està escrita, tot i que, òbviament, hi ha unes tendències que són més fortes del que sovint ens agrada acceptar. Així, Allison planteja que algunes de les situacions que podríem dur a un conflicte entre els Estats Units i la Xina són, per exemple, la qüestió de Taiwan o una guerra comercial que ja sabem que ja està en marxa. Ell també planteja que les institucions internacionals poden jugar un paper per mantenir l'estabilitat entre els Estats Units i la Xina, tot i que, des de que s'ha publicat el llibre, hem vist com això no està sent ben bé així, perquè també hem de tenir en compte que ell parteix de la base que els Estats Units poden acceptar no ser la primera potència global. Però al final hem de recordar que el conflicte per poder té unes lògiques que difícilment es poden escapar. Tant els Estats Units com la Xina els interessa mirar d'estar al capdamunt de la piràmide, independentment de com de lluny estiguin de l'altre. I per això, els incentius per confrontar-se són i seran cada vegada més elevats. Ara bé, jo tinc els meus dubtes que, de la mateixa manera que va passar a l'antiga Grècia, d'una intensificació de la competència entre els Estats Units i la Xina, sortim amb un dels dos com la nova potència global, en el mateix estil que ho ha sigut els Estats Units durant les darreres dècades. Jo crec que ens anem a un món multipolar, on les dinàmiques de la Guerra Freda no es podran tornar a reproduir de la mateixa manera. Però això és matèria pel següent vídeo. M'agradaria també aprofitar per donar les gràcies a tots els que esteu fent confiança en el canal i donant-li suport a Patreon. Pels que no ho feu, us recomano que us passeu tant a la pàgina de Patreon com PayPal. També, òbviament, podeu seguir donant suport al canal, subscrivint-vos a YouTube, seguint-nos a les xarxes, deixant un like, compartint els vídeos o algun comentari. De fet, m'agradaria preguntar-vos quina és la vostra opinió sobre el conflicte entre la Xina i els Estats Units. Creieu que és una cosa que té més a veure amb una diferència estructural entre la seva cultura i la política, o en canvi creieu que té molt de més pes el conflicte per l'hegemonia global i la influència al món? Deixeu un comentari i en parlem. I com sempre, ens veiem a la propera a Com funciona el món.